Viure és un procés de pensar, sentir i comportar-se. Això és el que configura la vivència. Però fixeu-vos, aprendre canvia circuits cerebrals sempre? Sí. Tot procés d'aprenentatge ens canvia el cervell. Per tant, això empodera les metodologies didàctiques. Per què? Perquè tenen una base que els fa saber per on han d'anar. I això és genial. Si sempre que aprenc canvio el cervell, tot procés de canvi és oportunitat. No és sempre oportunitat el canvi, només si el dirigeixo.